Avui parlarem d'un tema que, tot i que a l'edat mitjana se'n parla molt, es parla molt de romànic, es parla molt de l'època feudal, però en canvi no s'ha parlat massa d'un tema important com és el tema de l'amor i del sexe i com això es vivia a l'edat mitjana i si eren uns territoris prohibits. D'entrada, explicar-vos 7 coses sobre el sexe a l'edat mitjana que diríeu que no poden ser. La primera és aclarir-vos que durant els segles coneguts com l'edat mitjana, que podem considerar que anaven des del segle X fins al segle XV, l'Església tenia un poder molt destacat sobre els pobles i les persones. De fet, existia una institució que es deia la Inquisició. Una institució que jutjava i condemnava la gent que no seguia les estrictes normes sagrades imposades per la mateixa Església. Entre moltes altres coses, el sexe estava fortament controlat i penat, i aquí us en posaré uns quants exemples. Uns quants exemples que poden quedar il·lustrats també amb algunes imatges que anirem veient més endavant. El primer exemple és aquest. Les noies tenien totalment prohibit posar-se damunt de l'home en les relacions sexuals. Havia de ser sempre ell el que estava al damunt. Com podeu comprovar, amb aquesta imatge hi ha algú que està vetllant, o en aquest cas va a castigar perquè és la noia la que està posada al damunt del noi, cosa que, com he dit abans, doncs estava prohibida. Les parelles joves aprofitaven que no hi havia ningú a les esglésies, quan no es feia missa, per anar allà a tenir sexe. Seria com el que ara es coneix fer un polvo ràpid a dintre d'un cotxe. Els dijous, divendres i dissabtes estava prohibit tenir relacions sexuals. Si el capellà del poble descobria que algú ho havia fet, era castigat. L'Església imposava sempre els càstigs. La masturbació femenina era fortament perseguida. La pena per masturbar-se podia arribar fins i tot als 5 anys de presó. Les parelles tenien prohibit despullar-se per mantenir relacions sexuals. Haurien de fer-ho vestides. Imagineu-vos una miqueta. Es va posar de moda entre els homes posar-se peces de fusta als calçotets que simulessin grans ereccions. Era un símbol de virilitat. Símbol de virilitat, una mica com la imatge, com la foto que esteu veient aquí, aquest dibuix que representa això que us deia. Si es demostrava que a un home no se li aixecava, l'Església iniciava una investigació i un grup de dones grans, amb molta experiència, com us podeu imaginar, analitzaven el penis de l'afectat. Si confirmaven que tenia problemes d'erecció, l'Església donava permís perquè la parella es divorciés. O sigui que era, per tant, motiu de divorci. Però, per altra banda, tenim algunes altres normes. Per exemple, el papa Piu II, que de nom de bateig era Enea Silvio Piccolomini, va ser papa de Roma del 1458 al 1464, venia d'una família noble empobrida i va estudiar a les universitats de Siena i de Florència, i l'any 1431 es va posar al servei del cardenal Domenico Capranica com a arquebisbe. Aquest papa, el papa Piu II, va ser un gran humanista, va escriure diverses obres en llatí, com ara diverses cròniques històriques, una autobiografia i una abundant correspondència, i de jove fins i tot va escriure una obra eròtica. Sí, una obra eròtica, tal com us ho dic, titulada Historia Duorum Amantium, història de 2 amants. Veurem algunes receptes i consells que corrien en boca orella en aquella època sobre com tenir relacions sexuals i com festejar amb les dones. La primera d'elles ens diu que alguns van afirmar que mai no és bo de fer l'amor. Els que parlen així diuen una gran mentida. Només cal veure el que opinaven d'això els grans savis Hipòcrates i Galiè. Aquest últim escriu que els homes joves, que tenen molta esperma i tarden massa a fer l'amor, tenen el cap feixuc, s'escalfen, perden la gana i per conseqüent moren. Una altra recepta que afavoreix l'erecció: posar sangoneres amb una olla sobre el foc fins que s'assequin, moldre i barrejar amb oli de ginjoler, untar la verga que creixerà molt, o llavors fregar la verga amb llet calenta i oli. Si algú de vosaltres s'anima a provar-ho, ja m'avisareu, jo no sé si això realment funciona. Un altre consell: l'home que desitja aconseguir l'amor de les dones, sense que li vinguin danys, ha de conèixer llurs maneres.
Ha de seguir-les i tractar-les per entendre i conèixer el que pot vèncer llur voluntat. Saber que, així com els homes, qualsevol dona sent desig i plaer. Aquell home que vol ser amat de la dona, convé que sigui ardit i fort, eloqüent i sincer, curós, ben educat, net, sobretot a taula, alegre, sense cap defecte físic, espiritual i agradable. Ha d'estimar les seves companyes i ha d'estar disposat a fer tot el que elles desitgen. Això segur que no fallava. Una altra recepta, vinga. Sàpigues que la que és alta i minsa, de seguit sent el desig i el plaer. La que és grossa i baixa tarda més. A la mitjana li ve de forma normal. Algunes dones senten tan fort el desig que no poden unir-se a l'home. Algunes fan servir un olisbe de cuiro suau embotit de cotó en forma de penis. Se'l fiquen en el sexe fins que estiguin satisfetes. O sigui, això del Satisfyer, que us penseu que és una cosa moderna, no ho és. O sigui, a l'edat mitjana ja en feien servir. Aquí tenim una imatge d'un bagul, amb el que tenim uns dibuixos pintats amb una de les cares del bagul, amb els que veiem un trobador que canta amb una dama una cançó d'amor i a la dreta un home que s'està declarant a la seva estimada. I la pregunta que ens fem amb aquesta història i que intentarem respondre és si la força de l'amor va més enllà de les parets dels convents medievals, si té prou força l'amor per travessar les parets d'un monestir, per exemple. I això li hauríem de preguntar doncs, amb aquest filòsof i teòleg francès, Pere Abelard, que va viure de l'any 1079 al 1142, que es va enamorar bojament de Louisa, una dona instruïda a qui deixà embarassada. Parem-nos una mica a parlar de la història d'aquest Pere Abelard, d'aquest personatge. Per fer-ho ens hem de situar a la ciutat de París, a l'edat mitjana, concretament a l'any 1100, i a l'hivern d'aquell any, un fred matí amb el que en Pere Abelard arriba a París. En Pere Abelard va contribuir a establir la lògica com a ciència autònoma i a aplicar-la als problemes i debats filosòfics. Abelard també es va atrevir a proposar un mètode crític per interpretar la Bíblia, un mètode que es podria resumir així. Mitjançant el dubte, arribem a inquirir, i inquirint, arribem a la veritat. Pere Abelard pertanyia a una família benestant i estudià dialèctica, retòrica i teologia. De molt jove va fundar diverses escoles i va adquirir una gran fama com a teòleg i filòsof. Va ser fundador del que després seria la Universitat de la Sorbona. En Pere Abelard donava classes a la universitat, que en aquells moments era la pròpia catedral de Notre Dame, i amb aquestes classes els estudiants anaven a les classes que volien, no era com ara, eren classes obertes, i cadascú anava als professors que més els agradaven. Val a dir que les classes d'en Pere Abelard eren sempre molt concorregudes, hi havia molta gent, quan, paral·lelament amb altres classes d'altres professors, gairebé no hi havia ningú. Va ser un personatge fonamental a l'edat mitjana i se l'ha arribat a considerar un dels precursors de la Reforma Protestant, pel seu comentari sobre l'obra de Sant Pau. En aquesta mateixa ciutat hi havia una jove, que s'anomenava Eloïsa. Eloïsa era alumna d'en Pere Abelard a les seves classes. La seva història d'amor amb Eloïsa ha esdevingut llegendària. En Pere Abelard es va enamorar bojament de la seva alumna i va començar a festejar-la. Mentre ensenyava a la catedral, com us he dit, es va enamorar i, fruit d'aquest enamorament, van fugir amb ella. Us haig d'explicar que Eloïsa era la neboda del bisbe de París, del canonge responsable de la catedral de París, un tal Fulbert, que hi vivia amb ell perquè era orfa, l'Eloïsa. I el bisbe no els deixava estar junts, de fet els hi feia la vida bastant impossible, per això van decidir fugir, però van ser detinguts per la guàrdia del bisbe i en Pere Abelard va ser castrat i va ser directament castigat per haver-se saltat aquesta ordre de no festejar la seva neboda. En aquesta imatge veiem una representació de com en un moment amorós que estan els dos són vistos per l'oncle de l'Eloïsa. Aleshores, en Pere Abelard es va fer religiós i va continuar ensenyant filosofia i teologia i va anar de monestir en monestir fins a la seva mort. De tota manera, la relació entre els amants va continuar,
fins i tot quan tots dos ja eren religiosos. En Pere Balart es va fer monjo i la Loïsa es va fer monja en un altre convent. Durant aquest temps es van escriure unes cartes d'amor que gaudirien de molt d'èxit i que han tingut fortuna literària i han estat traduïdes a molts idiomes. En aquesta altra imatge veiem una altra escena d'amor amb el qual el Pere Balart i la Loïsa estan davant d'un escriptori amb una actitud amorosa. I amb aquest altre els veiem ja un com a monjo i ella com a monja. Pere Balart està enterrat a París i, com ja podeu veure, va morir l'any 1142. Al llarg de tot el segle XII es produirà dins de la cultura monàstica del Cister, que era la més important, la més poderosa, la més predominant, un seguit de textos sobre l'amor. De fet, Sant Bernat de Claravall, un dels fundadors de l'ordre del Cister, identificà l'estimada amb l'ànima humana i Crist com una persona enamorada d'aquesta ànima. Al llarg del segle XIII, aquesta recuperació de l'amor en clau mística fa florir obres bellíssimes, com és el cas dels poemes de Ramon Llull. Dels segles XII i XIII també coneixem epístoles de tema amorós entre monges o joves de bona família que assistien a les escoles monàstiques i els seus mestres. En català, per exemple, tenim la requesta que feu un frare a una monja a finals del segle XIV, a principis del segle XV, que és una composició emparentada amb les epístoles d'amor. I aquí en tenim una part d'aquesta obra en català antic, que diu: alta de prets, flor de mesura, la plus excel·lent criatura, que en nasqués, aujats-me, si us plaut, no us pes, se us vull dir, que lleu no puig pas s'oferir la gran ardor que sostenc el vostre amor long ha de temps. O sigui, la gran ardor, la gran escalfor que tinc pel teu amor des de fa molt de temps. Ara veurem un seguit de pintures medievals que il·lustren allò de lo que estem parlant, perquè ens en fem una idea més gràfica. En aquest primer dibuix veiem una escena d'una família, un matrimoni, que han convidat a sopar a casa seva el mossèn, i després del sopar podien dir que allò acaba amb el que seria un final feliç, amb el que veiem al llit del mossèn amb la senyora. D'entrada, aquí tenim una parella despullats al llit amb un que està vigilant, a veure què fan. Aquí tenim una altra similar, amb algú que els diu: segons el que feu us castigaré. Fixeu-vos en el que us deia abans, la figura femenina està a sota i la masculina al damunt. Aquí tenim un altre dibuix amb el que vigila a sota el llit, amb una destral a punt de tallar el coll i faci alguna que no estigui permès per l'església. Aquí tenim una escena campestre, en la qual la donzella posa la mà a l'entrecuix de l'home. Aquest és un dibuix més senzillet, amb el qual també hi ha una parella despullada fent l'amor, ja d'una postura, diguem-ne, no autoritzada al moment. Dues dones tapant-se amb un llençol. Veiem un dibuix molt senzill artísticament parlant i molt explícit, per altra banda, amb el que veiem una parella despullats, amb el que ella tira el seu home, que el porta lligat amb una cadena que va enganxada al seu penis i l'està arrossegant. Això ho podríem definir gairebé com un dibuix d'escena de zoofília. Un altre dibuix, en aquest cas, que representa els que pequen temes homosexuals. Fixeu-vos que són dues dones, que serien una parella de lesbianes i dos homes, també una altra parella de dos homes, abraçant-se i fent-se petons, i els dimonis, que vol dir que aquestes relacions no estaven permeses i anaven a l'infern. Aquí tenim també dues imatges a dalt de dues dones i a baix de dos homes que s'estimen. Aquí tenim un conjunt de 4 dibuixos amb els quals en tot arreu apareix una simbologia fàl·lica, tant amb l'arbre, que és una mica l'arbre del pecat, i amb aquesta forma de fal·los que constantment surt dels 4 dibuixos. Aquí tenim un monjo que dona unes claus a una donzella, però que pel mig de l'hàbit li surt el penis amb erecció. Aquí tenim un altre dibuix, una mica més en aquest sentit, això semblarien potser els invents dels orinals, poder, no ho sé, les xibrelles.
Una postura certament incòmoda, pot ser una mica lírica, no?, per les notes de música que hi ha, però jo diria que una mica incòmoda, sobretot per ella. I fins i tot, el que no podem negar és que les parelles, aquí una imatge similar a l'anterior, el que passa és que estan dintre de banyeres i també, novament, com hem vist fa 3 o 4 dibuixos abans, el bisbe i el rei que observen amagats l'espectacle d'homes i dones despullats a dintre de l'aigua i menjant i divertint. Una mena d'orgia, o sigui, un banquet d'homes i dones despullats, menjant, i fixeu-vos que a l'esquerra, mig amagats, apareixen un rei i un bisbe que gaudeixen de l'espectacle sense ser vistos. Aquí un altre més, en aquest cas estan com amb una mena de menjador, amb una mena de reservats perquè no se'ls vegi tant. Aquí un altre banquet, tipus orgia, d'homes i dones despullats. En aquesta època es rentaven. Aquí tenim uns homes amb una mena de banys que són rentats per dones. Segur que aquí hi havia també un contingut eròtic amb tota aquesta cerimònia. Aquí uns reservats com el que hem vist abans del restaurant, però amb aigua i amb els quals es banyen i mengen alhora. Un altre dibuix de la mateixa col·lecció dels que hem estat veient fins ara, amb els que veiem una parella despullats, sentats en una mena de reservat, amb el que estan sopant o dinant, en definitiva estan menjant, i que al costat, si us hi fixeu, a la banda dreta apareix el llit. Aquí amb una font pública, amb uns jardins de palau, la roba l'han deixat a la vora de l'estany i s'han ficat dintre de l'aigua tots dos. Aquí li estan rentant el cap amb l'home i púdicament hi ha una fulla verda, un pàmpol que li tapa el sexe. Un altre dibuix també de gent banyant-se, això semblaria més aviat com si estiguessin al mar, amb una platja. Novament una parella despullada amb un llac, amb un estany, amb una bassa d'aigua. Aquí una escena una mica picaresca, en la qual hi ha un vestidor d'una donzella, a la qual la seva dama, segurament subornada pel noi, ha fet un forat a la paret perquè el noi pugui veure com la donzella es banya despullada i poder-la veure despullada. Aquí, amb aquest dibuix, alguna mà pia va malmetre la part del sexe de la dona, està tot rascat, com podeu veure, i fet malbé. Aquí, un conjunt de dones que també s'estan banyant amb la roba estesa. Aquí amb un que li renten el cap. Això semblaria una mena de tractament medicinal com de sangoneres o alguna cosa per l'estil. El que passa és que en el cas de l'home li posen els testicles i em sembla que no li fan massa efecte. Si seguim parlant dels països catalans, de l'època, tenim un autor força conegut, l'Ausiàs March, valencià, de l'any 1400 al 1459, al segle XV, que va ser un dels poetes més importants del segle d'or valencià i la seva poesia en llengua catalana va tenir una repercussió molt notable també amb la lírica castellana del segle XVI fins al segle XVIII. S'han conservat molts poemes d'Ausiàs March, uns 128, que provenen dels seus manuscrits i d'edicions antigues, que han estat classificats sovint segons la temàtica. Hi ha poemes d'amor, de mort, morals i espirituals. Ausiàs March es presenta, de fet, com el mestre de l'amor, amb els seus cants, amb els més importants, ja que aquest tema és molt utilitzat en la seva poesia i sempre és atribuït a una dona mitjançant un senyal. O sigui, Ausiàs March sempre fa referència a aquesta dona una mica somiada, una mica desitjada. Ell té com a concepte d'amor un problema, o sigui, ell pensa que l'amor és un problema, perquè ell diferencia entre l'amor honest o espiritual i l'amor sensual o carnal, i de fet el problema és quan ell es veu obligat a escollir entre un dels dos, no? No és capaç de pensar que l'amor espiritual també pot ser sensual i pot ser carnal alhora, no? De fet, Ausiàs March afirma que desitja el primer tipus d'amor, el més espiritual, el més platònic, tot i que a vegades es veu dominat pel segon. El poema 4 de la seva obra parla d'aquests dos tipus d'amor i s'extén molt amb això. De fet, s'ha dit moltes vegades, Ausiàs March és el cantor de l'amor pur, de l'amor aquest espiritual, d'allò que anomenem, com us he dit abans, l'amor platònic.
i tant o més que cantor Ausiàs Marc el podem considerar un relator de l'amor pur en la seva lluita per aconseguir aquesta puresa de l'amor. I una de les seves cançons més conegudes, que és Veles i vents, doncs hi ha una part de la cançó, la part final de la cançó, que doncs, precisament fa referència a això i parla d'aquesta persona, d'aquesta dona estimada, amb la que, si una part del text diu no sóc celós del vostre escàs voler, que jo morint no meta ni amb oblit. Sol és pensar que amb tot del món delit, que no es vivint no crec que es busca fer. O sigui que parla que després de la seva mort encara l'amor perdurarà i podrà seguir. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, de vos sap lo qui sens vos està, al joc de daus vos acompararé. Jo tem la mort per no ser-vos absent, perquè amor per mort és anul·lat. Mas jo no creu que mon voler sobrat busca ésser per tal de partiment. Jo sóc gelós de vostre escàs voler, que jo morint no meta mi n'oblit, sols és pensar-me tal del món delit, car no es vivint no creu se busca fer. Après ma mort d'amar per dau poder, e si a tos tenir a convertir. E jo forçat d'aquest món seré eixit, tot lo meu mal serà vos no ver. Uns altres personatges de la lírica medieval són les trobairits. Tothom ha sentit parlar dels trobadors, personatges típics de les escenes medievals que ens imaginem sovint, dels castells amb els reis, però també hi havia dones trobadores, i el seu nom no eren trobadores, sinó que es deien trobairits. De fet, se'n coneixen poques, però també és una manera d'interpretar la lírica medieval en clau femenina. A l'Europa medieval dels segles XII i XIII va sortir aquest fenomen de la lírica en plan trobadoresca. Tenim trobadors com Guillem de Berguedà o Cerverí de Girona, aquí a Catalunya, que van compondre els seus poemes, que eren recitats de cor en cor, tot cantant a un amor impossible. Tot i amb això, a la mateixa època, la lírica aquesta trobadoresca també va tenir nom de dona. Aquest és el cas de les trobairits, un fenomen sovint oblidat que dona veu i nom a la lírica femenina, sobretot en occità, dels segles XII i XIII. Les trobairits eren filles de la noblesa que cantaven i recitaven els seus versos a les corts occitanes i es tractava d'un moviment molt efímer, de fet va durar poc, que el trobem entre l'any 1170 i l'any 1260, o sigui uns 90 anys, que ens mostra un amor cortès en clau femenina. Eren poemes dirigits a amors secrets, sovint ubicats en l'àmbit extramatrimonial, que testimonien un món fascinant del qual, de fet, en sabem ben poca cosa. A partir dels textos conservats, observem com les trobairits, tal com amb els seus homòlegs masculins, cantaven sempre a un amor adúlter, platònic, eròtic i sensual, i tot i que els textos dels trobadors constantment parlen d'un desig insatisfet que és exaltat i que és vist com una font de plaer, amb el cas de les trobairits aquest és un to més pacifista, el que utilitzen, i alhora es diferenciaven dels seus companys masculins en què es caracteritzen per un to més exageradament sensual. Són versos sincers, espontanis i agosarats que parlen explícitament de desig sexual. Dels pocs noms que ens han arribat, una de les trobairits més cèlebres va ser Beatriu de Comtessa de Dia, que va néixer a finals del segle XII i de la qual es conserven algunes cançons. Amb aquestes, amb senzillesa, Beatriu ens parla d'erotisme, d'infidelitat i canta a un amor impossible. Tot apunta que la trobairits, tot i contraure matrimoni, s'enamorà d'un jove cavaller a qui dedicà els versos pessimistes dels seus càntics d'amor. Així ho llegim amb un fragment dels seus poemes,
a chantar merda so qui no em voldria, és a dir, he de cantar tot el que no voldria, en el qual declara tot allò que faria amb el cavaller si el tingués en el seu poder. I aquí doncs veiem una part d'aquest text que li diu: vell amic, amable i bo, quan us tindrem al meu poder? I que pugui jaure amb vos un vespre i donar-vos un bes amorós? Sapigueu que tindria gran plaer si us tingués en lloc del marit, tan sols que em concedíssiu de fer tot el que jo voldria. O sigui, crec que és molt clar, no? És molt explícit, és evident. Aquí tenim una pàgina, una foto d'una pàgina del Liber Glossorum et Trimologorum. És un manuscrit miscel·lani del monestir de Ripoll, que el monestir de Ripoll va tenir un escriptori molt important amb el que es van escriure moltes obres, la Bíblia de Ripoll, la Bíblia de Sant Pere de Rodes, entre d'altres, etc. En aquesta pàgina, concretament, hi ha un poema eròtic dedicat a l'amor en primavera, que forma part d'una composició més llarga, que es titula Carmina Ribopillència, de Ripoll, que és una obra d'un anònim enamorat del segle XII. Aquest document es conserva a l'arxiu de la Corona d'Aragó, que està a Barcelona. I si parlem de sexe no podem deixar de parlar de les prostitutes i de la prostitució, i les fonts medievals de fet ens donen diferents visions sobre la prostituta com a víctima, la prostituta com un instrument de plaer, la prostituta com a exemple de la maldat femenina, i també apareix l'argument de la prostitució com a mal menor per evitar violacions. Malgrat la lluita per reduir o acabar amb la prostitució, les prostitutes eren reconegudes com a personatges de la ciutat, participaven a les processons del Corpus, anaven al darrere, anaven les últimes, però eren verdaderes representacions teatrals de tota la ciutat. De fet, per exemple, a Santa Maria del Mar, l'església gòtica de Barcelona, Santa Maria del Mar, hi ha un vitrall dedicat a les prostitutes perquè van contribuir amb diners a que s'edifiqués aquesta església. S'intenta sempre enquadrar les prostitutes de que no treballin per lliure, sinó que amb un prostíbuls que sovint fa que siguin controlades i explotades, i aquests prostíbuls, al municipi o a vegades els mateixos bisbes eren propietaris dels locals que els llogaven com a prostíbuls i com a cases de joc. Tot i això, hi ha documents de prostitució en cases particulars o en llocs públics o en hostals. Aquest tipus de prostitució era perseguit durament. El prostíbul era de fet com un hostal. S'hi podia menjar i s'hi llogaven habitacions amb l'opció dels serveis sexuals. Hi ha prostíbuls públics, que eren els que arrendava l'Ajuntament, i n'hi havia també de privats. En principi, les esclaves no es podien prostituir, però a la pràctica algunes esclaves utilitzaven la prostitució per obtenir els diners necessaris per poder pagar la seva llibertat, tot i que si eren enxampades podien ser castigades. I en principi hi havia d'haver prostitutes cristianes, jueves i musulmanes perquè no estava permès les relacions sexuals entre persones de religions diferents. I ara anem a veure algunes escultures que estan en esglésies que fan relació a tot el tema del sexe i amb aquesta relació del que estem parlant avui, del sexe i l'edat mitjana. I aquí tenim un capitell amb aquesta imatge de Sant Juan de la Peña que representa el pecat original i la recriminació divina. És una escena en la que veiem Adam i Eva. Eva està incompleta, està feta malbé una part de la figura d'ella, on s'aprecia amb les dues figures la recriminació divina pel punt que representen. Eva es cobreix amb una túnica i oculta el seu sexe amb la mà esquerra. La mà esquerra sempre és considerada la mà impúdica, mentre que Adam s'assenyala amb la seva mà dreta el tros de poma que possiblement s'ha entrevessat, tapant-se amb la mà esquerra el sexe, també amb la mà esquerra, que ja està cobert amb un pàmpol, i per tant és una mica una incidència amb el doble pudor, no? La figura sobresurt o destaca, o la volem destacar, fonamentalment per l'expressivitat del conjunt i sobretot pel detall de com tant un com l'altre es cobreixen el sexe. Aquí la podem veure amb un tamany més gran, la podem veure millor. Aquí tenim una altra imatge, en aquest cas és una pedra de guarniment en la que hi ha una figura suposadament femenina que s'obre la vagina amb les mans. Al monestir de Santes Creus també tenim a l'Adam nu, en posició frontal, amb barba i amb els cabells llargs, que es cobreix el sexe amb una gran fulla que aguanta, com no, amb la mà esquerra, mentre que amb l'altra mà la col·loca al coll amb actitud de voler expel·lir la poma, que ja se l'estan passant, la voler treure cap a fora,
Segueix un arbre amb fruits, amb un tronc molt llarg i decantat cap a la dreta perquè figura que aguanta el pes d'Adam, que s'hi està recolzant, fent la força per treure el tros de poma que té a la gola. Eva està flanquejada per dos arbres, va nua, amb llargs cabells, i mentre que amb la mà dreta es tapa el sexe, en aquest cas, amb aquesta figura ho fa amb la mà dreta, per mitjà també d'una gran fulla, mentre amb la mà esquerra aguanta la poma, que és l'objecte del pecat, que mossega i que prèviament li ha donat amb el seu company que està intentant treure el tros que ja s'ha passat. El seu cos mostra una posició lateral, amb les cames doblegades, mentre que la del cap és frontal i dona una visió més clara de tot aquest pecat que estan cometent. Aquí veieu la figura. Eva està a l'esquerra de l'arbre, Adam està a la dreta. Eva està amb els dos arbres, amb l'arbre de l'esquerra veieu la serp, que està embolicada al tronc de l'arbre. Això ho tenim a Santes Creus. Si anem a la Catalunya Nord, a Vilafranca de Conflent, tenim un capitell, també, d'una escultura molt rudimentària, d'una figura d'un home amb el penis. A la Catedral de València veiem una gàrgola del segle XV al costat de la portada romànica de la catedral, amb la que és una dona amb els pits en l'aire. A Santa Fe de Conques, una parella que ha comès adulteri, que era considerat delicte. Llavors, l'Església sempre considerava la dona culpable d'aquests pecats d'adulteri perquè provocava els homes. Van nus, com a càstig i escarment, els escridassen i, evidentment, això era un pecat. A Cantàbria, a la col·legiata de Sant Martín de Lines, tenim aquesta escultura també d'una figura amb un penis exagerat, que se l'agafa amb la mà esquerra. A la col·legiata de Sant Pedro de Cervatos, a Cantàbria, una dona amb les cames aixecades ensenyant el seu sexe. Un capitell de la col·legiata de Santa Juliana de Santiana del Mar, a Cantàbria, amb una parella també abraçant-se. La portada principal del monestir de Sant Pedro de Villanueva, a Cangas de Onís, Astúries, amb les que veiem una parella, un cavaller que va amb un falcó i pujat a cavall, que s'acomiada de la seva donzella, fent-li un petó als llavis. A Sant Pedro de Villanueva, Astúries, una altra escena d'un petó. Aquí tenim un altre capitell, a Sequera del Fresno, a Segòvia. Un exhibicionista, presumptament és un capellà, sembla, que s'aixeca la sotana per ensenyar el seu sexe. A Sant Pedro de Tejada, Puente Arenas, a Burgos, una parella fent l'amor. A Santa Maria d'un Castillo, a Saragossa, també un altre capitell amb el que hi ha un clergue amb una actitud amorosa. Com veieu, els clergues no se n'escapaven. A Sant Miquel de Fuentidueña, a Segòvia, també un tintell amb una escena d'un coit. I fins aquí una mica el que us he volgut explicar sobre com es veia, es vivia i s'entenia el sexe a l'edat mitjana. Gràcies per seguir-me i fins a la propera.